No, però podies repetir el que m'has dit de maquillatge? Quan m'has vist? Ah, que ets igual al Carlos Cuevas. Oh, uau! Un aplaudiment, sí, és veritat. És que... Vull dir... Tens un fet que heavy. Sí. Que heavy. És entre Carlos Cuevas i Gypsy Chef. Oh, Carlos amiga... Cuevas, que jo tinc 25 anys més que ell, però trobo que... És que això no és culpa teva. Gràcies, Marilyn Monroe. Bup, bup, pidup. No sé si saps que la Samantha és de Magaluf. M'ho ha dit, m'ho ha dit. Jo no conec el que fa la Samantha. Coneixes el Foraster, Samantha? No, però he vist Merlí. Mira, ell va. També hi surt. Veieu com era bona idea juntar-los? Sí, clar.